Són imatges d'avui des de les Pitiüses de Sant Antoni de Portmany, un dia que cap al sud de les illes ha vengut marcat per aquesta variabilitat, estones de sol i estones d'alguna presència de nígols també, que entrevolia el dia, aquí ho veus, temperatures que arribaven fins als 30 graus cap a aquest sector de les illes. Demà segurament poden davallar una miqueta i el vent ha d'anar a més. I de les Pitiüses viatjam cap a Montuïri, cap a Mallorca. Veiem tots aquests cúmuls que creixien cap a l'interior de l'illa i que al final en deixaven algunes plogudes, sobretot cap a l'est de l'illa. Bandes com Cala Millor, Sant Llorenç, tenien aquestes plogudes que eren en forma de ruixat, no arribaven a acumular grans quantitats de precipitació, però refrescaven l'ambient. Segurament, en vistes a demà, en aquest punt de les illes també baixin bastant les temperatures. Molt bon vespre. Bé, avui hem tingut aquest petit canvi de temps, aquestes ruixades que hem tingut que han afectat a poca superfície de les illes, però que han refrescat l'ambient allà on han caigut, un ambient que seguirà refrescant-se en vistes a demà, i és que ens arriba una entrada de vent de gregal que ha de fer davallar bastant les temperatures, poden arribar a caure de l'ordre de 4, 5, 6 graus, per tant es notarà juntament amb una alteració marítima que serà important al nord de les illes. Tot d'una xerrant. Primer de tot anem a repassar les imatges que ens heu enviat. Començam amb la sortida de sol des d'Esgrau, en el cas de Menorca, també amb aquests nígols que li donaven aquesta tonalitat vermellosa al cel, i ja tenim un dia que ha vengut marcat per la variabilitat, estones de nígols. Sí que és vera que hi ha hagut bandes allà on han vist ben pocs de nígols, però d'altres creixien d'aquesta manera, aquests cúmuls que al fons, evidentment, teníem aquesta precipitació vist des de Son Serra de Marina. També ha arribat a ploure des de Menorca, ens deien, des d'Esgrau, i en general un dia marcat per la presència d'aquests cúmuls que creixien cap a migdia i ens deixaven la precipitació a primera hora del capvespre. Després el cel s'ha estirat i en vistes a demà segurament haurem de seguir xerrant d'aquesta presència de nígols que segurament seran més estratificats, és a dir, seran més prims, no seran tan importants com els d'avui, però que encara així tot ens podrien deixar qualque ploguda. Acabam el repàs amb aquesta darrera imatge. Bé, i podem anar a repassar quines han estat les temperatures màximes que s'han produït durant el dia d'avui, i és que encara així tot han superat els 30 graus a molt de punts. Demà segurament res de tot això. A Eivissa i a Formentera veiem com han quedat amb aquests 30-31 graus de temperatura. Demà poden ballar un parell de graus. No serà de les bandes allà on més davalla la temperatura, aquestes seran a Mallorca. Han tingut cap al ponent sud uns 34 graus. Demà segurament no arribin als 30 a cap punt d'aquesta zona, per tant la refrescada serà important amb aquest vent que ha de bufar de gregal. A la resta de bandes, també a Menorca, ja s'ha notat més aquí la refrescada. Fixeu-vos com en es Mercadal, les zones exposades en aquest vent s'han quedat només amb 28 graus. Tot i així, demà en aquest sector també poden davallar una miqueta més les temperatures. Dit tot això, podem veure que els ha deixat de sí les imatges del satèl·lit Meteosat vist a vista d'Ocell. Veiem com a primera hora del matí encara no teníem masses nígols, però després teníem aquests nígols una miqueta més actius, que són els que creixien, els que hem vist a les fotografies, i després en deixaven cap a la 1, 2, 3, aquestes precipitacions que teníem cap a bandes de l'est de Mallorca i també una miqueta més tard cap a Menorca. La resta, ja veiem com a partir de l'hora baixa s'estiraven, i a Eivissa i a Formentera teníem més estones de sol. Com us dic, demà aquests nígols encara seguiran amb nosaltres. Podem ampliar aquesta imatge i veure de prop com s'han produït aquests nígols. Veiem, això era a les dues. A Eivissa i a Formentera i a Menorca tenim també nigolades, però eren nigolades una miqueta més primes. En canvi, a bandes de Mallorca veiem com creixien aquestes nigolades, que eren les responsables de les precipitacions que teníem. Segurament demà, com dèiem, els nígols seran més prims, tot i així les 4 gotes també les podrà fer. Veiem també les imatges del radar per veure com han anat evolucionant. Fixeu-vos com tota l'activitat es centra al llevant de Mallorca amb aquestes plogudes, i a darrera hora, fixeu-vos també cap a Esgrau, a Menorca, aquestes plogudes que, com dic, eren molt locals, però que allà on afectaven i que amb intensitat moderada. Dit tot això, podem anar a veure quina és la imatge del mapa isobàric previst per demà. Fixeu-vos com ha d'entrar aquest vent de nord i de gregal amb aquesta cua de front que serà la responsable de que tinguem més ennivolades en vistes de demà, i dimecres pareix que el vent ha d'anar afluixant a poc, tot i així encara seguirem amb aquest passadís de vent del nord que ens deixarà una situació marítima i relativament moguda cap al nord de les illes. I ara sí, anem a la previsió prevista per demà. Nígols abundants a Menorca, no descartam que pugui arribar a fer qualque gota, no seria massa cosa. A Menorca el que hem de destacar és aquesta entrada de vent de gregal. Vent de gregal que pot moure fins i tot àrees de maregassa al nord d'aquesta illa, per tant, onades superiors als 2,5 metres d'alçada. No serà bon dia per sortir la mà cap a Menorca. Temperatures per avall segurament quedaran entorn dels 27-28, per tant, refrescada també cap a aquest punt. A Mallorca, 3 quarts del mateix, tindrem moltes ennivolades
nuvolades per tot, algunes precipitacions, en principi no haurien de ser tan intenses com avui, però sí que poden caure aquestes brusques a qualsevol moment del dia i temperatures que han de baixar bastant, especialment cap a l'interior de l'illa, segurament no passaran d'aquests 27-28 graus i no arribarem als 30 a la resta de l'illa, per tant, és un ambient que s'agrairà bastant per tots aquells que passàveu tant de calor aquests dies passats. I a Eivissa i a Formentera és allà on en principi han de tenir més estones de sol, tot i així també tindrem aquesta presència de núvols i el vent, que també ha de bufar de nord cap a aquest punt, amb àrees de maró a forta maró, per tant, en realitat, la situació marítima també anirà moguda cap a les Pitiüses, encara que no tant, com en el cas de Menorca. Ho veiem aquí, a la previsió marítima, com tindrem aquestes àrees de maragassa al nord de les illes, onades superiors als 2 metres, a la resta tindrem àrees entre maró i forta maró, per tant, en conjunt no serà massa bon dia per sortir a la mar i tindrem aquestes onades que seran sempre superiors al metre d'alçada. En quant a la banda de previsió, hem de xerrar encara d'una miqueta de moviment, especialment fins dimecres. Dimecres, al nord de les illes, podem tenir algunes plogudes, també, sobretot, durant la primera meitat del dia. No pensam que siguin plogudes massa intenses, però sí que puntualment hi poden descarregar amb unes temperatures que seguirien fresquetes. Probablement seguiríem sense arribar als 30 graus de temperatura màxima, per tant, és una temperatura que estarà per davall de la mitjana, una cosa que no teníem des de feia moltes de setmanes. Diumenge, en vistes de dijous, pareix que s'han d'obrir clarianes. Tindrem manco nígols, que tant demà com passat demà, i en vistes a divendres les temperatures haurien de seguir pujant i ja sí recuperaríem una miqueta aquesta normalitat de l'estiu en temperatures que ja sí començarien a recordar-nos les d'aquestes darreres setmanes amb valors que poden arribar a superar els 35 graus i el sol, que pareix que seguiria sent el dominador també durant tot el cap de setmana. Per tant, ja ho veus, precaució demà perquè no serà bon dia per sortir a la mar, farà vent i també aquestes 4 plogudes que poden tenir a les illes. I nosaltres per avui deixarem aquí, que acabeu de passar un molt bon vespre.